hipòtesis que ha sortit últimament i que es parla de 2.800, però a mi m'ha arribat que són moltes més. És un cas bastant greu perquè és una situació complicada perquè es juga amb la salut de les persones. I després també, com està el tema que s'ha aturat del concurs del transport sanitari? En què punt està en aquest moment? Sí, jo reitero una mica el que abans introduïa en l'anterior pregunta. Només se'n pot fer la pregunta si farem alguna cosa des del desconeixement absolut, perquè el govern i el Departament de Salut i l'agència corresponent, quan va tenir coneixement d'aquesta situació, va actuar, va obrir un expedient el mes d'octubre de l'any passat i va fer tancar l'empresa com a conseqüència d'aquest expedient. Per tant, el govern ja ha actuat. I, evidentment, en aquell context d'aquella actuació, com tantes actuacions d'ofici que es fan, perquè hi ha un seguiment, com es pot imaginar vostè, i com ens podem imaginar tots plegats, de tots els serveis que es presten a l'àmbit sanitari, que són a milers i molts i molt diversos. Òbviament, la responsabilitat és fer-ne un seguiment. Quan hi ha la possibilitat d'identificar, i aquí hi ha el que va passar, s'actua. Els malalts que tenien posades aquestes pròtesis, se n'està fent un seguiment, però no ara perquè ha saltat a la llum pública d'una manera més notòria aquesta informació, sinó des del primer moment en què això es va detectar. Per tant, el govern ja va actuar en el seu moment i evidentment, ho continuarà fent en qualsevol circumstància, en qualsevol cas, atenent a les situacions que es puguin produir. I la responsabilitat política d'algun càrrec del departament? Jo no sé quina responsabilitat política es refereix, perquè, vaja... Algú era el responsable que això... No, hem de saber com funcionen les coses. No, jo ho sé com funciona. No, doncs no ho sembla, si m'ho permet. Això és la compra i la provisió de material d'ordre sanitari, d'acord? Molt bé. Hi ha uns organismes que tutelen i segueixen la qualitat d'aquests materials sanitaris, que deuen ser molts i molt diversos, m'imagino. Jo no sóc expert en la matèria, però és de sentit comú això que li descric, no? No ho compra un polític, això. Oi que no? No compra un polític, això. Quan parlo de polític, parlo des del conseller a càrrecs... Sí, però no ho compra un polític. Això ho varen comprar diferents hospitals, alguns públics, d'altres privats, perquè varen tenir accés a l'aprovisionament d'un material que estava certificat, que complia els certificats fets en un altre país, perquè aquí varen perdre la certificació, però després la varen obtenir, em sembla que era a Txèquia, perdó. Estan les certificacions, conseller? Escolti, evidentment, si aquestes certificacions no hi haguessin sigut, els gerents o els responsables de la compra d'aquests materials no els podien haver comprat. I, òbviament, si això s'ha fet i hi ha hagut irregularitats des d'aquest punt de vista, s'haurà d'escatir. Està clar, però hem de saber situar una mica aquestes coses. Hi ha mecanismes de control, per sort de tots, que funcionen en aquest país. Una altra cosa és que hi ha moments en què interessa, per raons que jo, diguem-ne, em nego ara a valorar, perquè llavors ens entraria en un altre tipus de judicis, no? Que llavors es presenten com el que sigui. Però aquí es va detectar una situació, clarament, deixi-m'ho qualificar d'anòmala, jo no la sé qualificar a data d'avui amb la informació que tinc d'una altra manera, o irregular, no la sé qualificar d'una altra manera. Però hi havia uns responsables gerencials o de col·locar aquestes pròtesis, perquè jo estic segur que no hi ha cap metge en aquest país que col·loqui una pròtesi en un pacient a consciència certa que allò està caducat i està fent un mal en aquell pacient, no? I haig de pensar això. Clar que sí, jo haig de pensar això, perquè crec en la professió mèdica d'aquest país. Mare de Déu, sí crec, no? I tinc confiança. Per tant, tenim entre tots uns mecanismes de tutela i de control quan puguin passar aquestes circumstàncies. Aquí, pel que jo tinc entès, hi va haver una persona que treballava en aquesta empresa que va denunciar això a la institució que té les responsabilitats de fer aquest control, que depèn del Ministeri de Sanitat. El Ministeri de Sanitat ens ho va traslladar a la Generalitat de Catalunya perquè això afectava a hospitals situats a l'entorn de Catalunya. Automàticament es va obrir la inspecció corresponent, és a dir, es va anar a mirar a veure si allò que s'havia denunciat era cert, es va comprovar que hi havia, diguem-ho així, suau, unes irregularitats, algunes que prou notables, i evidentment es va obrir un expedient i se'ls va fer plegar.
i automàticament es va posar en contacte, seguint tota la traçabilitat, ho dic perquè sapiguem també el sistema que tenim entre tots, perquè això no és mèrit ni de mèrit del govern, això és mèrit de tots, del conjunt. Es va mirar quines eren aquestes persones perquè hi ha manera de saber la traçabilitat a qui se li havia posat en el dia que fos cadascuna d'aquestes pròtesis. El problema, pel que a mi m'han explicat i pel que jo sé, no és que aquestes pròtesis, diguem-ne, siguin defectuoses més enllà del fet que caduquen abans, per tant se'ls haurà de reemplaçar abans, ho he entès d'aquesta manera. Més detall ja no li sabria donar perquè, diguem-ne, jo arribo on soc capaç, no? I evidentment això es va detectar, es va comunicar als pacients d'aquesta situació, se'ls va demanar que es fessin uns seguiments, diguem-ne, més habituals o més seguits en el temps de control i és saber que tenim un sistema que a vegades hi ha falles, que evidentment aquestes falles no són perdonables, però que hi ha mecanismes que les detecten, que s'hi actua i que, diguem-ne, i que després es corregeix. I això va passar el mes d'octubre. O sigui, no és que ara ens n'hem enterat i ara de pressa i corrents vinga, som i a veure què fem. No, tot això, diguem-ne, des del punt de vista de fer-hi front, ja és una història en aquest sentit passada i aquesta empresa, òbviament, ja fa molt temps que no proveeix en els hospitals catalans, siguin públics o siguin privats o siguin concertats. A partir d'aquí, si d'això llavors es vol elevar amb un debat de responsabilitats polítiques, doncs cadascú sigui ben lliure de fer les consideracions que tingui per convenient, però val la pena fer-ho sobre el coneixement dels fets. El tema del transport sanitari. Doncs la veritat és que en relació al concurs no li puc donar una informació concreta, sincerament, perquè no la conec. Jo sé que hi havia en marxa un concurs que ha tingut els seus avatars, però jo ara el punt concret on som en aquest concurs no li puc contestar, me n'informaré i li faré arribar la informació.